Un viatge inesperat. Tot va començar quan vam anar a esquiar amb la classe. Era la Setmana Blanca. En el primer dia ens ho vam passar molt bé. Era un viatge que ens feia molta il·lusió. La neu, passar aquella setmana junts, tot un premi per aquell curs que havia estat tan dur pel Covid. Aquella nit res feia presagiar que aquella felicitat absoluta havia de canviar. Estàvem en un restaurant. Vam menjar una escudella, botifarra i unes salxitxes molt bones. Tot anava bé. Al matí no podia ser millor. Va començar a esquiar a les 11 hores, però un company de classe, potser el més apreciat i popular, l'Aleix, es va confiar massa i va caure amb tan mala sort que es va fer molt mal al genoll. Tota la classe es va enfadar perquè l'Aleix els hi havia arruïnat la Setmana Blanca. L'Aleix, certament, es moria de dolor, així que el vam haver de portar a la infermeria de les pistes d'esquí. L'infermer va dir als professors que l'Aleix havia fet una fractura molt greu al genoll i això havia comportat que es trenqués els lligaments del genoll. Quin desastre! Quina injustícia per tots! Els professors havien de fer alguna cosa, així que van decidir que anirien a París amb AVE. Donat era el lloc que estava més a prop de l'hospital on es trobava i on s'hauria d'operar de caràcter urgent. Però què havien de fer els pobres nois de la classe durant els 3 dies de postoperatori? L'Aleix, que estava a l'AVE, feia una reflexió del futur, que estava super amargat de no poder esquiar la Setmana Blanca, que ja no era blanca per a la fractura que s'havia fet esquiant. Ja no podia practicar el seu esport preferit, l'esquí. Creia que el futur estava ple d'imprevistos i entrebancs. A vegades triaves un camí, però res et garantitzava que es pujaria o baixaria o bé si ens ho pagaves. Quin obstacle podria sortir? El rètol, que només veia ara, hi deia desgràcia, mala sort i desesperació. Després d'haver pensat tot allò, per animar-se, va pensar en el passat. Hi havien passat moltes coses, però sempre s'havia aixecat i seguit endavant. Sempre quedava alguna cosa per superar. De cop, els ulls es van aclucar. L'operació havia començat. Quan per fi va poder obrir els ulls, va tenir la millor sorpresa del món. Tots els seus amics havien anat a veure, sense males cares ni rancor. No paraven d'explicar-li coses especialment des de que havien arribat en aquella meravellosa ciutat, París. Resulta que quan els companys havien arribat, van poder visitar la part alta de París, Montmartre. Era un dels barris més bohemis i artístics de la capital francesa. Tenia una basílica blanca, extremadament blanca. Semblava que l'haguessin fet amb neu. Després d'haver-se fet la foto, van baixar al Moulin Rouge. Del Moulin Rouge explicaven que era el cabaret més conegut de París. Enamorava tota la ciutat per la seva bellesa. En acabar de visitar aquell meravellós barri, van decidir agafar la línia 4 del metro i anar a visitar Notre Dame. Notre Dame els va encantar. Era de les catedrals gòtiques més antigues del món, una catedral gòtica i única. Però no s'acabava aquí, faltava el Louvre. El tenien a prop i van decidir anar caminant.
El Museu del Louvre era un dels museus més importants i visitats del món. Els va enamorar. Explicaven que van voler fer una fotografia de grup, però l'Aleix no estava amb ells. Això els va fer pensar que aquell viatge sorprenent era gràcies a l'Aleix i no per culpa de l'Aleix. Així que la classe va decidir per unanimitat que l'Aleix no es podia perdre aquella ciutat. Com a mínim havia de fer una única visita. Així que tots van convèncer l'equip mèdic que aquell noi pogués sortir amb cadira de rodes si calia. I ho van aconseguir. Amb l'Aleix al davant de tota la classe el van portar al lloc més mític especial de París. Aquell meravellós monument, la Torre Eiffel, és el monument més famós de la ciutat de l'amor i símbol de la capital francesa. Oh la la! I finalment, després d'aquells dies tan sorprenents on les emocions havien canviat de tonalitat passant per tots els estats i colors possibles, van tornar amb AVE cap a Catalunya. Tot plegat havia sigut un viatge sorprenent, el millor viatge de les nostres vides.